La cadena de menjar ràpid Burger King ha adquirit un terreny de més de 3.894 metres quadrats i pròximament obrirà el nou establiment que està en construcció en aquests moments, des del 4 de novembre. Donarà lloc a 25 llocs de treball i se situarà en l'entrada de la ciutat. Encara no se sap quan acabarà, però s'estima que no serà d'aquí molt. Després d'uns mesos del nou McDonald's a Amposta, el segon a Terres de l'Ebre han decidit que en pocs mesos obrirà el primer de la companyia Burger King a Terres de l'Ebre. Aquest nou restaurant crearà una competència a McDonald's, un altre restaurant de menjar ràpid d'aquest tipus que es situa molt a prop del Burger King. La franquícia comptarà amb pàrquing i l'edifici ocuparà un total de 800 metres quadrats, comptant la terrassa. El restaurant també comptarà amb pàrquing, el servei per passar a recollir el menjar amb cotxe, a part d'un pàrquing i una zona infantil per a que els més infants puguin gaudir de les instal·lacions. El terreny on s'ubicarà el Burger King es troba situat a l'entrada de Tortosa, prop de la C42. Creus que el Burger King tindrà rivalitat contra el McDonald's? No sé, és bo. Jo no vaig al Burger King, massa, però vaig comprar el McDonald's. Has provat el Burger King a algun altre lloc? Sí, vaig provar en Barcelona. Estava bo, però prefiero aquest d'allà. Creu que triomfarà el Burger King? Sí, que sí. Molt. Molt. Molt, perquè la joventut està esperant que obriguen per a poder anar. Oriol Ballesteros. Albert Terrassa, Tortosa.